Bona nit, Tito. Partit on han passat moltes coses. Volia demanar per dos detalls. Primer, per què creus que a l'equip li ha costat tant entrar en ritme i a la primera part i crear oportunitats? I segon, com valoraries el quart d'hora final on l'equip se li ha ficat al cap que havia de guanyar? Hola, bona nit. Sí que és veritat que ens ha costat entrar al partit. És veritat que venim d'un partit de Champions, l'altre dia també vam tindre que patir-lo molt. No va ser un partit gens fàcil, en el qual també vam tindre que arriscar molt, acabar jugant en 3. És veritat que anem a 3 dies i sempre ens costa una mica més. I possiblement sí que ens ha costat entrar en joc i fins i tot moure la pilota una mica més ràpida, però per l'altre costat també crec que a vegades aquest desgast que nosaltres fem els primers minuts els equips sempre els acaben pagant els últims minuts. Vull dir, és una manera de desgastar. Preferiria que fossin més directes i que tinguéssim més ocasions al principi, i crec sobretot que la primera part ens ha faltat d'aquests xuts que hem tingut a dintre l'àrea, que sempre ficaven una cama i semblava que no podien fer gol. Crec que la clau del partit estava en aconseguir fer el primer gol, que ells obrissin el partit, i així seria més fàcil, perquè tots ficats darrere, ho he dit sempre, un equip ordenat com aquest, i ho vaig comentar-ho ahir a la roda de premsa, que és un entrenador que treballa molt bé, per lo que l'he seguit, no era gens fàcil. Al final sí que és veritat que, com l'altre dia, hem tingut que arriscar, un risc molt i molt gran, perquè igual que passava l'altre dia, eren jugadors molt potents i ràpids a dalt, i fins i tot els havia ficat de refresc, de jugar amb 3 defenses, amb els nostres ja una mica cansats, però si perdíem un punt, i jo volia guanyar-ne 3. Sí, hola, bona nit. Heu sumat 15 de 15. Abans de començar la Lliga vas dir que els inicis dels equips grans són el més perillós, perquè probablement encara no esteu al mateix to que d'altres equips. Després d'aquest 15 de 15, el que més et preocupa ara mateix és el joc, o tenies assumit que és una fase per sobreviure? Com l'últim tros? Si tenies assumit que aquesta fase tocaria simplement sobreviure, i ja t'esperaves aquest joc, o és el que més et preocupa? El joc de l'equip als últims partits? No, jo crec que dintre d'aquests partits hem tingut de moments de molt bons, moments no tan bons, però no podríem dir que el joc d'avui en gran part del partit no ha sigut bo. Un equip com nosaltres, que hem aconseguit xutar 20 vegades a porteria, que no som precisament un equip de xutar molt, 13 entre els 3 pals, i crec d'ocasions claríssimes. Al final el millor del partit ha sigut el seu porter, el Toño. Vull dir que sí que és veritat que ho he comentat moltes vegades, que lògicament en el transcurs de la temporada ens trobarem més deixats, en els sentiments més sueltos, i és lògic, però això si ho repassem els altres anys, al principi, al setembre, sempre ha sigut d'orillo. El primer any, aquí, un 24 de setembre o 23, també va com avui, i vam guanyar el Betis també en l'últim minut amb un gol una mica especial del Wood Johnson. Bona nit, Tito. Eric Jiménez per a la xarxa. Com a mínim a nivell numèric és un inici brillant, amb 15 de 15, estrena la Champions en victòria. La meva pregunta és, per tu, no sé fins a quin punt és important, tenint en compte que és la teva primera temporada, per la teva moral i pel crèdit amb els jugadors i amb l'afició, si és important haver aconseguit aquesta estrena amb tan bons resultats. No, és important que hagin fet 15 punts, ja ho vaig dir-ho al principi, no em sento amb cap pressió ni en cap obligació. Ho vaig dir el dia de la meva presentació, ho torno a dir ara. Jo sabia de la dificultat que tenia agafar l'equip ara, vull dir, jo crec que poca gent potser és més atrevit a fer-ho, jo en aquest moment em vaig atrevir, però també he dit que vull seguir guanyant coses, lògicament, si no estaria aquí, però crec que amb tot el que he guanyat darrere tampoc m'ho puc ficar una pressió extra. Ruth. Hola, Tito, Ruth Viladeterra. Parles d'un equip tancat al darrere, però no et fa la sensació que els heu tancat vosaltres, perquè ells al principi sí que apretaven i pressionaven a dalt? Sí, els he vist aquests partits, i fins i tot quan han anat a un camp com el Bernabéu, sabem la dificultat que té, és un equip que els ha apretat a dalt, igual que nosaltres. Jo els he comentat als jugadors, no espereu un equip que d'inici se tanqui darrere, sinó serà un equip que ens apretarà a dalt, sobretot quan tingui la pilota del Víctor, i no ens deixarà facilitats per sortir darrere. Jo crec que també, com bé dius tu, al final aquest treball de desgast, de un moment que els hem posat darrere. Sabíem del risc que tenia al final, per el que deia, per la possibilitat que sortia a la contra, però sempre és el mateix. Crec que també gran part de tot el que hem fet a la segona part és mèrit nostre, i gran part també del treball que hem fet a la primera part.
i com he comentat abans, crec que la clau era poder fer un primer gol. Aquí sí que Rodríguez, Cadena Ser, un dubte. La gespa està bé? El terreny. Sí, està bé. Sí que està bé. Home, per l'època hem de tenir en compte que la vam ficar nova i que vam jugar en 4 partits, en 4 dies vam jugar 3 partits i allà sí que la vam deixar. Que pot estar una mica millor? Potser sí, però no està malament. Novetats no ens en podem queixar. Esperem que aguanti. Marcel. Tito, volia preguntar una de les imatges del partit. Marcel Llorente a Ràdio Intereconomia. En una jugada en la que han discutit el Messi i el Villa, si li dones importància, si falta que es compenetrin millor, si ho has vist per televisió, com ho han discutit. No, jo crec que això forma part del futbol. Si hem jugat a futbol sabem que això passa. Jo amb companys meus no és discutir, perquè les imatges que he vist per la tele en aquell moment no m'ha donat la sensació que estiguessin discutint, sinó que el Leo li demanava i el David li deia que ja li havia donat. Això a mi, no vull dir que m'agrada que passi, però això dona la sensació que és un equip viu, un equip que té ganes de seguir guanyant. Vull dir, si això fos que ningú es digués res i tal, seria pitjor. A mi no m'ha desagradat. Danae. Buenas noches, mister Danae Boronat 4. ¿Qué motivos le han llevado hoy a escoger a Son en vez de a Marc Bartra? Bueno, sí que ha habido un poco de debate con este tema, pero al final el que toma las decisiones soy yo y creo que es lo que es mejor para el equipo. Primero porque creo que tiene más experiencia y en su momento ya dijimos que te lo traíamos para jugar de central, no solo para jugar de pivote. Para venir a jugar de pivote no hubiera venido. Tiene un jugador demasiado bueno delante como Sergio Busquets, que para que juegue 3 o 4 o 5 partidos al año no lo hubiéramos traído. Y creo que de todas maneras, para que se adapte mejor o más rápido, lo que necesita es jugar. Porque todos esos conceptos defensivos que le podemos decir, los pequeños fallos que aún puede tener, de ajustarse, la única manera que tiene de hacerlo es jugando. Y creo que es lo que tengo que hacer a medida que pueda, es ponerlo los máximos minutos posibles para que se adapte rápido. Buenas noches, Alfredo Martínez, Onda Cero. Aunque no depende de ti, si mañana el Real Madrid, por ejemplo, empata o pierde, estaría a 10, 11 puntos de vosotros. Empezaría a ser una distancia seria, ¿verdad? Lo comenté ayer, es que lo que no depende de nosotros no tiene ningún sentido. Yo mañana me voy a ir a comer una paella, me voy a ir al cine, me voy a relajar, me voy a descansar. Ni me pienso ni preocupar, de verdad. Si luego alguien me enviará un mensaje, seguro, alguien lo enviará, pero no pienso preocuparme por eso, de verdad. Hola, mister Alex Cubero de la agencia EFE. ¿Qué tal has visto a Cesc hoy? Muy bien. A mí me ha encantado. Ha estado cuando este juego tan difícil, cuando se cierran tanto los equipos, esta relación que él tiene de buscarse con Leo, de salir de situaciones difíciles, de llegar al área. Bueno, le falta un poco tener un poco más de suerte con el gol, porque Toño le ha hecho una parada impresionante, un balón que lo ha definido bien abajo. Muy bien, me ha gustado mucho. Josep Capell, de Radio Nacional. Me gustaría saber cómo está el equipo físicamente, porque hay momentos del partido que parece que no estén bien, sin embargo, los partidos comprometidos acabáis en el área rival con una especie como de sobreesfuerzo. Saber bien con qué me quedo, cómo está el equipo físicamente. Bien, el equipo para las alturas de temporada que estamos está muy bien. He comentado que igual que a veces pasa en el juego, cuando estemos más adelante de la temporada estaremos un pelín mejor físicamente, pero también es verdad que jugadores han hecho una pretemporada larga, la cual hemos cargado bastante, y esto más adelante también se notará, y otros que tuvieron menos preparación, como bien sabéis, por sus compromisos internacionales, pero el equipo para la altura de la temporada está muy bien. Hola Tito, aquí Loita Buenca para DC Radio, aquí detrás. Quisiera que me hicieras una valoración del partido de Alexis. En la primera parte, jugando de extremo, se la ha visto un poquitín más apagado, luego con el cambio de táctica 3-4-3 jugando arriba, ha estado más participativo. ¿Cómo ves, Alexis? No, tiene razón. Sí, es verdad, igual que el otro día, en el momento que él pudo jugar arriba, que él pudo tener más libertad, picar más al espacio, es un jugador que se encuentra muy cómodo, es un jugador que nosotros... Todos esos movimientos que él alarga la defensa nos facilitan encontrar después a Leo, a Cesc, a Xavi, todos los que están en medio. Posiblemente el primer gol que marca Xavi, si no hubiera estado Alexis en esa posición de remate, el balón no acabaría en los pies de Xavi, posiblemente. Pero es verdad que para que él juegue ahí tenemos que jugar o 3-4-3 o jugar 4-2-3-1. Y en principio nosotros jugamos 4-3-3. En banda puede jugar perfectamente, lo ha hecho muy bien otras veces.
y seguirá jugando en banda también, pero a veces lo pondremos ahí en medio también. Si no tenim més preguntes, fem l'última, Lu. Hola, bona nit. Si és tan amable, em podria parlar d'Adriano, què té, què li agrada, què fa bé, què fa malament? Què fa bé Adriano? Sí. No, jo crec que Adriano va fer un final de temporada molt i molt interessant i va fer de molt bon nivell. Jo crec que sobretot el que ell necessitava era ser capaç de jugar molts partits seguits. Hi va haver un moment de la temporada doncs, que a vegades juntar 2 o 3 partits seguits li costava. En el moment que tot això ho hem solucionat, és un jugador que ens dona molt, ja dic, fa un final de temporada molt bo, puja molt bé, té la capacitat de xutar amb les 2 cames, que hi ha pocs jugadors al món que la tinguin, i després és un jugador que el que necessitem nosaltres per jugar en defensa és molt i molt ràpid, i nosaltres amb tants metres, com hem vist avui una altra vegada, que tornem a les nostres defenses en el camp contrari, necessitem gent amb aquestes cames.